I a les nits m'agrada observar els estels, sí. M'agrada dibuixar i m'agrada volar. Le cap français qu'on regarde pas. Y a pas de soleil sous la terre. Ei, hola! Qui ets tu? Jo sóc una serp. Ei, però mira que ets bonica. Qui ets tu? Jo sóc una guineu. Li doneu records al meu amic, el Petit Príncep.